Hola, què tal? Com estan? Per aquest cap de setmana del 13 i 14 d'aquest mes d'agost, que passem a l'Equador amb molta i molta calor, això sí, a veure si les onades aquestes de calor atraparan a les onades de Covid, perquè una cosa s'ha normalitzat i aquesta, la calor, sembla que de moment no es vol normalitzar. Esperem que sigui així. Sempre hi ajuda també a escoltar una bona cantada a la fresca, a la nit, ja sigui a mar o ja sigui a l'interior. Molt bé, anem pel programa. L'any 2020, el grup Arpellots Havaneres Band va fer el seu, més ben dit, no és que va fer, que va celebrar el seu 25è aniversari. Va fer, sí, 25 anys. I aquella època se'n va passar per alt. Tampoc tenia gaire material d'aquesta formació. Gràcies a Tomàs Martínez, component dels Arpellots, he pogut tenir la discografia actual del grup i era de justícia que els hi fes un programa i ho faré en forma d'abecedari, d'abecedari musical. Escoltarem temes dels Arpellots amb el seu estil arpellot d'interpretar les havaneres i els cants de taverna en cançons que no els havíem escoltat mai, pròpies del grup, i això està molt bé sempre aportar material nou. Molt bé, doncs vinga, espero que passin una molt bona estona en companyia dels Arpellots Havaneres Band. També doncs, els enviem una salutació a la gent que ens es pugui escoltar a les illes, ja sigui a través de internet o d'alguna aplicació que tinguin de telèfon mòbil, perquè avui dia amb internet arribem a tots els llocs del món. I aquest programa és doncs, especialment dedicat a tots els oients que tinguem a les illes. Bé, i això és tot el que els hi haig d'explicar per aquest cap de setmana. Espero que passin una molt bona estona, com sempre, gràcies per la companyia, gràcies per l'atenció, no els hi traurem la calor, però almenys els entretindrem. Fins la propera, adeu-siau.